Mires el teu bany i penses: això necessita un canvi. Vas a Bauhaus. Vull un mirall. T'assessoren. Vinga, canvio el moble també. En vols més? És que mira quins preus. I sense moure un dit, fet. Bany reformat. Reforma la teva casa amb Bauhaus. Imagina, crea, sorprèn-te. Què tal? Benvinguts, benvingudes un dia més a l'entrevista d'aquesta casa de televisió de Girona, on avui parlarem d'una empresa i amb motiu d'una data molt assenyalada. No totes les empreses poden dir que compleixen 75 anys d'història, Déu-n'hi-do, el que ha arribat a passar en els darrers 75 anys, ara ho repassarem, en una empresa gironina, l'empresa Reine, que ara és Enier Lifts, ara ho explicarem com ha evolucionat tot plegat, però que aquest llibre commemora una mica els 75 anys de l'empresa. Nosaltres hi tenim el seu gerent, que a dia d'avui és Fran González. Què tal, Fran? Benvingut. Molt bé, moltes Benvingut gràcies. a Televisió de Girona. Gràcies. Felicitats per la part que et toca per aquest 75è aniversari. Perfecte, sí, tot és el que deies, no totes les empreses arriben als 75 anys i realment per nosaltres parlo en global, perquè al final ha sigut una celebració que hem aglomerat tant treballadors, socis, consellers, però també col·laboradors i entorn institucional. Per tant, és una suma de molts esforços poder estar avui, diguéssim, comentant que celebrem els 75 anys. Clar, amb 75 anys han passat moltes coses. Primer de tot, l'empresa ja no és la mateixa, no? Ara li diguem d'una altra manera. També, com va començar, però, la trajectòria d'aquesta, que és el que expliquen en aquest llibre, molt ben documentat, ara ho explicarem, però com va començar tot plegat? Correcte. Al final, com comencen totes les empreses, al final amb una motivació de negoci de millora d'aportar a la societat, i nosaltres, els nostres fundadors, que encara avui és la tercera generació de la mateixa família, eren enginyers industrials i van pensar que hi havia l'oportunitat de negoci en representar. De fet, el nom de Reine el que diu són representacions exclusives industrials, nacionals i estrangeres. Per tant, van decidir importar maquinària agrícola i fer aquesta distribució, tant a nivell de Girona com després van explorar Barcelona i aquí fins al dia d'avui. El que deies, hem hagut d'evolucionar i ens hem hagut d'anar adaptant i d'alguna manera li hem donat la volta al nom. De fet, el que comentaves d'Enier és en si el nom a l'inversa. Al final és un nom comercial, que avui per avui ens dediquem al món dels ascensors i de l'accessibilitat i per tant ha sigut una empresa que li hem fet la volta per la necessitat del client i per la nostra pròpia necessitat. Com va això de donar-li volta al nom? Reine i Enier... Però el per què? El per què va ser un motiu comercial. Nosaltres som una fàbrica, estem a Sarrià de Ter des de l'any 63, que es van adquirir nosaltres vam començar aquí Jaume I fent les primeres fires de mostra i vam ser cofundadors de les fires i participàvem. Però en algun moment nosaltres ens vam especialitzar en el món de l'accessibilitat i de l'elevació, per tant nosaltres oferim productes d'accessibilitat a persones però també de muntacàrregues industrials. I com que teníem la motivació de créixer a nivell nacional, però la gent a Girona, per la nostra tota aquesta trajectòria que tothom ens coneixia dintre del sector industrial, però també de l'accessibilitat, vam pensar que si volíem obtenir delegacions fora havíem de separar conceptualment el que era la fàbrica respecte a la distribució comercial. I per això es va voler separar el nom de Reine a Enier, com si Enier fos la distribuïdora i així es poder estar amb delegacions pròpies que tenim a dia d'avui encara vigents a Mallorca, a València, però també altres distribuïdors externs que puguin identificar-se amb una marca que no sigui pròpiament la nostra fàbrica, perquè si no pensaven que fèiem la competència de forma deslleial. Comentàveu, doncs, aquesta que abans estàveu a Jaume I, ara esteu a Sarrià de Ter per necessitats, imagino, logístiques, que vau ser cofundadors de la Fira de Mostres, vau ajudar a impulsar-la. De fet, a dia d'avui encara assistiu a aquesta fira. Correcte. La trajectòria de l'empresa ha anat sempre lligada al territori, no? Correcte. Esteu arrelats amb aquest segell gironí. Sí, jo sempre que tinc l'oportunitat intento manifestar que al final el que deies la família dels 75 anys, per què hem arribat als 75 anys, no? Jo sempre dic, evidentment, per motius empresarials de tenir un bon producte, una bona atenció al servei, motius de negoci,
però aquests motius de negocis nosaltres els fonamentem amb els valors de l'empresa. Llavors, com a representant dels 50 treballadors, d'alguna manera per nosaltres el més rellevant, o dintre dels valors el que destaquem com a important, és el de la proximitat, perquè ens fa ser diferents en un segment de mercat que és molt competitiu, que hi ha grans empreses, però que nosaltres som capaços de sobreviure i oferir un bon producte i un bon servei, perquè la proximitat és un supervalor afegit pels nostres clients, perquè fem un producte a mida, perquè l'adaptem a la seva necessitat i també som capaços de donar un bon servei de postventa al nostre client. Quan parlem d'accessibilitat són persones que necessiten la nostra màquina per moure's, per sortir de casa, per anar al lavabo, per anar a comprar. Per tant, el servei de postventa és fonamental per a ells perquè puguem donar una resposta ràpida, necessària i donar solucions amb molta agilitat. Per tant, la proximitat per nosaltres és un valor fonamental i quan diem proximitat és proximitat en tot l'entorn. Que important aquest servei també postventa, perquè moltes vegades hi ha alguns tipus de pràctiques empresarials que diguem que tots, per sort o per desgràcia, ens hem anat trobant al llarg de la nostra vida, que quan ja hem pagat ja tenim les coses muntades, doncs no trobem la manera de que ens vinguin a solucionar temes quan les coses s'espatllen, no? I amb la importància que té una persona, com comentàveu, amb problemes d'accessibilitat que necessita. Correcte. Nosaltres som una empresa que amb 75 anys hem sigut capaços de sobreviure amb moltes dificultats, no? Com pots, hem passat guerres, hem passat crisis, però realment la nostra solvència és aquesta fidelitat al client i aquesta continuïtat al servei, perquè el nostre client habitualment no comprem ascensors o elevadors o cadires 5 vegades a la nostra vida. Per tant, els nostres clients són o d'un cop o 2 cops en la seva trajectòria, que té una casa o que s'ha fet una casa o que necessita... Per tant, necessitem ser efectius en el moment de la venda, però sobretot fidelitzar-lo a llarg termini perquè pugui tenir, diguéssim, aquesta continuïtat d'aquesta màquina. Nosaltres, com a empresa solvent, la garantia i el servei postventa és una cosa superbàsica i supernecessària per donar credibilitat als nostres clients. No heu volgut que aquests 75 anys passessin desapercebuts, no? I heu volgut posar en valor també la feina feta fins ara i el mèrit que té també arribar a aquesta xifra. Ho vau voler celebrar amb un acte institucional, no? Que va comptar fins i tot amb la consellera de Territori, la senyora Sílvia Paneque, el president de la Cambra de Comerç, l'alcalde de Sarrià. És a dir, que volíeu estar amb els vostres per poder celebrar una fita com aquesta. Correcte, Eduard. És a dir, en aquests 75 anys nosaltres hem tingut interacció amb molts agents a la societat i nosaltres posem en valor, primer, que no és fàcil arribar aquí, segon, que identificar aquests 75 anys ens dona aquest parèntesis de negoci que moltes vegades al dia a dia, la preocupació de vendre, de donar el servei al client, no ens permet posar en magnitud el que has anat fent dia a dia. I hem volgut posar en valor que aquest anar fent en dia a dia per nosaltres han sigut 75 anys de 3 generacions de socis, de confiança respecte al negoci, ens hem adaptat a aquesta innovació que manifestem aquí, però també volem donar aquest reconeixement i agraïm aquest reconeixement de les institucions perquè al final nosaltres formem part d'aquesta societat. Per tant, quan hem volgut convidar el govern, quan hem volgut convidar els ajuntaments i a les institucions locals, el que volem manifestar és que nosaltres formem part del teixit empresarial de Girona, que som, diguéssim, aquesta proximitat és un valor molt rellevant per nosaltres i que el rèdit i el mèrit que hem tingut no hagués sigut el mateix sense el suport també d'institucions. I aquí després anem a la part interna, que al final és un acte intern on nosaltres hem celebrat amb els nostres treballadors actuals, hem fet reconeixement sobre tots els treballadors que han tingut molta trajectòria amb nosaltres, però també posaria en valor que una empresa sense col·laboradors, sense persones externes que t'ajuden a millorar el teu negoci i que t'ajuden a apostar aquest servei al client, no haguéssim arribat en aquests 75 anys. És una feina una mica de tots. De tots, correcte. I a part de la delegació aquí a Girona, que és on vau néixer, també teniu delegacions a Mallorca, a València, a Barcelona. És complicat mantenir el segell familiar i aquesta proximitat amb el client dispersant tant, permet-me la paraula, dispersant tant l'empresa? Crec que no, és a dir, és el meu dia a dia, d'alguna manera mantenir aquest doble rol, d'alguna manera de dir, escolta, som una empresa molt nativa a Girona, dic Catalunya, perquè tu dius Barcelona, però al final nosaltres donem pràcticament servei a tot Catalunya, principalment tenim gent treballant a Barcelona i Girona, però accedim d'alguna manera també a Lleida i tenim delegacions, com deies, a Mallorca i a Levante.
van ser motivacions de créixer, d'alguna manera de fer gran la fàbrica, i el que et deia de l'Enier respecte al Reine, nosaltres la fàbrica ens permet, tenim capacitat de créixer i tenim capacitat de producció, que amb les nostres capacitats comercials locals no en teníem prou. Per tant, vam haver d'anar a buscar mercats on nosaltres érem competitius en aquest sentit. Llavors s'han identificat oportunitats de negoci de l'àmbit de la costa, per això ens hem derivat cap a l'est mediterrani, i també aquest boom turístic que ha tingut Mallorca, al final és un mercat de la construcció molt actiu on nosaltres tenim oportunitat de negoci. Per tant, som supernatius de Girona, som gironins en aquest sentit, però alhora també som capaços de traslladar un bon producte a segments de mercats o a territoris on nosaltres no som tan presents. I tot queda immortalitzat una mica, tot queda palès en aquest llibre, que és un llibre que no sé si el regaleu als vostres clients, per què heu volgut tenir aquest obsequi, no? Vull dir, aquest record d'aquesta manera. El que et deia d'agafar oxigen ens ha permès immortalitzar la fita feta fins a dia d'avui, no? I hem considerat que un llibre amb un recull històric tant de l'evolució de la societat com sobretot de l'evolució de la nostra empresa, o sigui que abans érem distribuïdors i que érem comerciants de maquinària industrial i que després hem derivat en fabricants d'elevació i a partir d'aquí de l'accessibilitat, i a dia d'avui som productors, fabricants i distribuïdors de segments d'elevació i d'accessibilitat. Hem pensat que era un bon recull, perquè teníem un fons documental fotogràfic important al llarg dels anys i que era un record maco per compartir amb clients, amb treballadors i amb l'entorn, com dèiem abans. Aquest llibre, primer de tot agraïu la fase de documentació de tot plegat, aquestes fotografies que podem trobar, que il·lustren una mica com ha evolucionat també l'empresa amb aquests vehicles, amb aquestes primeres naus i després ja cap al final amb la inversió amb la fàbrica. Sí, amb tota la modernització que acaba al final. Correcte. Això també és motiu d'orgull, de poder tenir documentat tot plegat, no? D'alguna manera ens hem volgut fer veure que tothom ens coneix, però poder no ens coneix prou. I el llibre ens permetrà accessir a dir, escolta, tothom sap que som Reine, que estem a Sarrià, però d'alguna manera la magnitud de la nau, la nostra trajectòria i aquesta innovació permanent que hem anat fent de producte era una cosa que volíem fer de notar. Deies els agraïments al principi, voldria fer menció que nosaltres seguim sent una empresa familiar on la família està representada en el Consell d'Administració, els treballadors som tots professionals, pràcticament no hi ha familiars dels nostres socis, però que el paper que té la confiança i aquesta aposta d'empresa dels fundadors, però que s'ha delegat en un Consell d'Administració que està actiu i que està vinculat a l'empresa, això ens fa també ser una empresa d'una magnitud, tot i que som petits en termes de PIME, però al final tenim una estructura molt professionalitzada. Llavors això és un valor afegit que tenim i ens permet apostar per fer inversions, per millorar la nau, per fer adquisicions de maquinària, ser fabricants en un segment on els altres competidors nostres són grans fabricants mundials. Per tant, tenir una empresa a Girona que té capacitat productiva pròpia i competir amb grans fabricants, que tots sabem qui són, entre cometes, però ens fa enorgullir-nos de l'evolució que hem fet fins a dia d'avui. Això és el que vol recollir, d'alguna manera, aquest llibre. Doncs hem repassat una mica tota la trajectòria d'Enier i ara m'agradaria acabar l'entrevista amb els objectius de futur, perquè aquests 75 anys tan sols són al principi, encara que sembli molt, al final el dia a dia de l'empresa continua. Jo m'he vinculat a l'empresa fa un any i poc, i he adquirit aquesta responsabilitat, sobretot, per tant, d'alguna manera aquests 75 anys és un reconeixement fins a dia d'avui i el meu repte, com dius, és més enfocar-nos cap al futur, i què volem ser cap al futur, tot i que ja som grans. Llavors, moltes vegades entres en projectes en aquest sentit, però aquest és diferent perquè ja som grans i ens permet, amb una base sòlida de producte, d'empreses, de treballadors, enfocar el futur. El futur, al final, és consolidar el que ja sabem fer i el que hem fet fins a dia d'avui. Llavors, la innovació que apareix aquí com a portada, jo parlo sempre dels valors, perquè la base del futur segueix sent fer bé les coses ara, i per nosaltres fer bé les coses ara, d'alguna manera, és aquesta vocació del servei. Nosaltres, les persones, és el més important, i quan parlo de persones parlo de treballadors, parlo de socis, parlo de col·laboradors, però parlo també de clients, per tant el nostre focus és 100% les persones.
que l'ajuntem amb aquesta vocació de servei. Per tant, el que deies de la continuïtat, nosaltres no venem i desapareixem, sinó nosaltres tenim aquesta vocació de servei permanent al nostre client, que pugui tenir un producte que sigui perdurable en el temps, que li funcioni, que sigui útil per cobrir les seves necessitats. La fidelitat és un valor fonamental per nosaltres, que una mica ja te l'anticipava abans, i el de la proximitat. Per tant, sota aquests valors nosaltres construïm el futur. Cap on anem? Cap al futur? Primer, continuar fent el que estem fent ara, que al final són productes d'elevació d'accessibilitat, i la innovació del producte. Aquest any traurem al mercat un ascensor elèctric. Nosaltres som molt coneguts en l'entorn de l'elevació en el segment de l'hidràulic, que al final són ascensors. El nostre ascensor és totalment personalitzat al client i ens permet instal·lar ascensors amb forats molt petits, amb necessitats molt estrictes de client, on nosaltres tenim capacitat de fabricar-lo ràpid i instal·lar-lo ràpid. L'elèctric, que és el ràpid, és un segment que encara a dia d'avui no l'estem desenvolupant, però tenim un producte que certificarem en un mes vista. Per tant, el futur esperem és, també amb aquests valors de sostenibilitat i de llarg termini, substituir part de la nostra producció de l'hidràulic respecte a l'elèctric. Doncs és una novetat, no? Que Correcte. Ja tenim la notícia que surt d'aquesta entrevista, doncs esperarem aquest mes i mig per conèixer aquestes novetats. En tot cas, gràcies, Fran González, gerent d'Enier, i per molts anys. Perfecte, Eduard, moltíssimes gràcies a vosaltres a TV Girona, que quan veiem de la proximitat, agraïts estar en un mitjà local, que puguem arribar a totes les comarques gironines i que nosaltres, que sapigueu on estem, que estem aquí a Sarrià de Ter i que donem servei. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Doncs amb aquest llibre es queda il·lustrat el creixement que ha tingut Enier. Abans era Reine, vull dir que el nom s'ha girat, però l'empresa segueix sent la mateixa amb aquesta il·lustració que acaba allà on van començar i allà on són en aquest moment, aquesta empresa, que ara treballa també per adaptar-se als moments de sostenibilitat i de nous reptes energètics que estem vivint. La mostra que es pot créixer, es pot desenvolupar una gran empresa, però mantenint l'arrelament al territori. Nosaltres ho deixem aquí. Avui hem parlat d'una empresa gironina que compleix 75 anys i ho volíem celebrar amb vostès. Demà tornem amb una altra entrevista, amb un altre tema, amb una altra història que explicar. Moltes gràcies i que vagi bé. Bona nit.